La Miscel·lània és la publicació més emblemàtica del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre. És una col·lecció que va començar en la fundació del CERE l'any 1984 i cada any, des d'aleshores, se dedica a un poble de la comarca. Aleshores, la miscel·lània té una sèrie de continguts específics de cada poble i altres estudis o altres articles que fan referència a altres pobles de la comarca o que són d'àmbit general de la Ribera d'Ebre. Doncs el que trobarà la gent de la Torre l'Espanyol amb aquesta miscel·lània és primerament un dossier d'articles que parla sobre la població, en concret 4, un dedicat als continguts científics i a la posada en context del projecte La Torre l'Espanyol, cruïlla històrica entre el Priorat i la Ribera d'Ebre. També trobarà un article sobre l'origen de l'antropònim espanyol, un article sobre els enjups de la Torre l'Espanyol i un article que explica la història del dret per acabar posant llum sobre els costums de la Torre l'Espanyol, dels quals aquest 2017 es celebra el 500è aniversari. A banda d'això, té les seccions típiques del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, una secció sobre arqueologia, sobre història, i si hagués de destacar un altre element de la publicació seria el dossier temàtic, que conté 4 ponències sobre el cicle dels inicis del republicanisme a la Ribera d'Ebre, amb contribucions de gent de tant prestigi com Josep Sánchez Cervelló, Josep Sancho, Salomó Marquès o David Tormó.